Back on schedule. Hopefully things will be everyone in the world has been so clear that la idea de canviar a l'escenari de lloc. És vídeo. Calla amb això, no passi, treu. Benvinguts tots a una nova edició dels Premis Talent Cambra. L'última edició, com sabeu, va ser molt accidentada, marcada per la pandèmia. Tot i així va poder comptar amb 2 programes de televisió, un dels quals es va convertir en una gala que es va retransmetre per Televisió de Catalunya. Des d'aquí, moltíssimes gràcies a totes les institucions, a totes les empreses. Tots plegats hem viscut i hem de mirar el futur. Aquest any, aquesta edició dels Premis Talent comptarà també amb un programa de televisió que ens permet recuperar activitats, per exemple, com aquest esmorzar. A més, voldria donar-vos la benvinguda aquí en aquest palau que té molta història al darrere, però que a més, ara, a part de la història, volem que també sigui un lloc de coneixement. Ho vam dir així quan vam arribar en aquesta casa, a Eines de País. Volem transformar, volem mantenir la història, però transformar i posar al centre de la nostra economia i al centre de les nostres vides el coneixement i el talent. És una bona oportunitat per refer-lo, però potser 2 concrets és un, hem d'invertir en ciència, sí o sí. Aquells que havien invertit en ciència no és que en 9 mesos tinguem una vacuna, és que estàvem preparats, no pas nosaltres exactament potser, però aquells països que estaven preparats són els que han desenvolupat en 9 mesos una vacuna. Una peça tradicional del folklore català que el violoncel·lista va convertir en un símbol internacional de la pau. Al llarg de la seva vida, Pau Casals va lluitar constantment per la pau, la justícia i la llibertat. Ja en la meva infantesa vaig aprendre a estimar-la. La meva mare, una dona excepcional, genial, quan jo era noi ja em parlava de la pau, perquè en aquells temps també hi havia moltes guerres. Molt bé. Sí. Enhorabona, felicitats a Isabel Suquer. Moltes felicitats, enhorabona i moltíssimes gràcies. Després d'un temps molt complicat i difícil per tots d'aquesta nova edició del Mobile World Congress. També lliuren Antoni Jalón i Bru Ratolón. Because unless you physically make something that you can be judged as being talented, you're really just talking about people. People are really your best form of talent. So getting and keeping talent is maybe really the hardest part of my job and maybe all of your jobs. And maybe the hardest part of keeping talent is at Barca, right? Yeah. A culture that recognizes and accepts failures. I think that's good. And I really believe in these 3 ingredients of innovation. 16 months ago, actually, almost to the day, when we canceled MWC, we didn't know what we were going to do. We're an NGO. I don't know if anybody knows what an NGO stands for. It's a non-governmental organization, non-government organization. So we have no real assets. We're just a trade body. And we do some events, and we do really good things for our industry. And now I'm going to give you what I consider the 4th part of success for innovation. Solve enough of the little ideas that kind of grow, and pretty soon you've got a great big idea. And look hard for them. And when you find them, take good care of them, because they're your lifeblood of success. And so when we announce it,
I would like to challenge all of the entrepreneurs out there and here in Catalonia to think about how to use frontier materials, which probably no one knows what that term is unless you're a scientist, but that's okay. So thank you very much. Gracias. Quines són les perspectives que tenen? Un mobile més petit i en un moment d'arrencada i de reactivació, quines són les You cancel it? They go, you can't do that. So the same group of people. Com us deia, aquests ulls tenen altres eines a partir d'aquest any de la Covid. Hem posat també una veu al projecte, una veu que és un nou canal, un canal que es diu Catalonia Talent, que esdevé el primer mitjà i la primera xarxa social de talent i innovació nascuda a Catalunya, que permetran empènyer, ajudar a impulsar els guanyadors dels nostres premis. Serveis destinats a la innovació, a l'acceleració, la innovació corporativa, la comercialització i la recerca de recursos públics i privats. És la Fundació Impulsa Talentum, que vol tenir un patronat amb els líders empresarials del país per fer que neixin empreses a cada instant. Com les exposicions que hem fet els darrers anys, no només a Catalunya, sinó també a l'estranger, per posar en valor el talent català. L'any passat vam començar a fer un esdeveniment format jornada, que vol ser l'engranatge, que vol ser l'inici del que a l'octubre i novembre volem que es converteixi en el primer congrés de gestió del coneixement. De fet, el talent que ens visita i que es queda a impulsar nou talent sempre ha estat benvingut a Catalunya. I per això vam crear el Premi Welcome Talent que avui hem lliurat. I ja per segon any, dona suport i participa com a prescriptor d'aquests premis en la categoria d'innovació en l'àmbit esportiu. Conscient de que la innovació i la recerca són el futur del país. Aquesta aposta per la innovació s'estructura dins del club a través del Barça Innovation Hub, que gestiona tots els projectes d'innovació, recerca i formació que es desenvolupen. Coneu quins són els reptes que teniu cada un de vosaltres, no? Crec que has fet referència a la necessitat del mecenatge, una llei del mecenatge. De fet, jo crec que ja ho he postat aquests dies, crec que al país li falta una llei del mecenatge, una llei del mecenatge científic, per exemple. També podríem entrar en altres àmbits, mecenatge cultural, mecenatge, quan feies referència a la necessitat de crear empreses. Per sucursar el talent, crec que és molt important unir encara molt més el nexe de les universitats amb les empreses. És molt important, a mi m'obsessiona, i en l'àmbit empresarial obsessionar sé que és bo, perquè el que és emprenedor està molt obsessiu moltíssimes hores al dia, farem una quota molt gran de transferència. Crec que al país hi ha molta recerca i hem d'unir molt més a la recerca d'aquest país, amb l'emprenedoria, i a més, també ho vaig dir al Parlament i és una altra obsessió i que no costa diners simplificar els tràmits. I res, us emplacem ja fins a la gala que tindrà lloc a partir del mes d'octubre, encara una data per concretar. Gràcies a tots, una abraçada, que vagi molt bé.